No obrir mai la porta a persones que diuen que venen a fer una revisió a casa si no ens han avisat abans les companyies del gas o de l'aigua. Aquest és el principal consell que ha donat aquest matí un agent dels Mossos d'Esquadra a un grup de gent gran de Canovelles per evitar que siguin víctimes d'estafes. També els ha advertit que mai han d'ensenyar informació com factures i que, davant del dubte, truquin sempre al 112. Amb xerrades com aquesta, la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya, la FATEC, promou la prevenció de riscos entre gent gran amb aspectes com la seguretat, la dignitat i la salut. En aquest últim apartat es para especial atenció a la prevenció i a la reacció en cas d'ictus. Reconocer el ictus. Llamar inmediatamente al 112 que sea, para que venga la ambulancia y lo conduzca al hospital. Segundo, no dar nunca aspirinas, porque si es un ictus hemorrágico contribuirá a un mayor derrame. Y tercero, no esperar el día siguiente para ir al médico de cabecera para no molestar, sino que cuando hay los síntomas ya se debe poner en marcha. Si patim un ictus, un accident vascular cerebral, les primeres 4 hores són molt importants. Per això, en qualsevol cas, metges i Mossos d'Esquadra insisteixen que cal trucar al telèfon d'emergències.